Allà, doncs bon dia. Gràcies per, per la gent que ha vingut. En principi, presentar a tots els presents a aquesta roda de premsa està Vicent Granell, que és regidor de Cultura de l'Ajuntament de Borriana. A, a la meva dreta està eh, Xavi Ochando, que és regidor de Joventut de l'Ajuntament de Villarreal I després està el nostre company, Josep Miquel Carbó, que és company en la Diputació i jo mateixa que sóc el, el portaveu de de compromís també a ser la Diputació com tu L'objectiu de la roda de premsa d'avui és eh, comentar la presentació d'un projecte que anem a començar els, els tres municipis, Almasora, Vilareal i Borriana, que és ficar en marxa el projecte de bus a la UGI com, com tots sabran, el passat, eh, dim, el, el, passat divend, el passat dimarts va ser, ja no sé a ja quin dia va ser el, el dia del plenari, van presentar una moció en, en la Diputació per tal de que, de que Diputació eh, tirara endavant el projecte de bus mancomunat entre les tres poblacions de contacte dels tres pobles en la UGI i per desgràcia pues no, va ser, no va ser aprovat perquè en última instància nosaltres vam decidir retirar-ho retirar, -ho, retirar -ho perquè tenien que era millor retirar aquesta proposta o que realment a una altra que no eh, tenia res a veure en l'objectiu que nosaltres portàvem endavant que és tirar immediatament aquest servei que té una demanda en els nostres municipis, per això portem a aquest projecte que ara vos comentarem en què consistís, de, eh, de ficar en marxa i se servei que, com dic, mos entre tots els, entre els tres ajuntaments que estem, que estem així. És la primera vegada que fem una roda de premsa i és sobre un dels pilars fonamentals que van plantejar el nostre discurs d'investidura, que era el que la Diputació estava per coordinar eh, i mancomunar serveis i treure una major rentabilitat a aquests serveis i este precisament és un dels que pensem que té més utilitat per a la població en aquest moment. És una de, le, de, le, de les demandes, com ha dit ja al principi de la meva intervenció, que, que tenim per part dels ciutadans, de la gent més jove, la comunicació en la UGI, on se desplacen diàriament quantitat de joves de tota l'àrea metropolitana de, de la plana i que està absolutament infra, infracomunicada. Eh, per a nosaltres el, el crear serveis, serveis mancomunats és un objectiu fonamental. Som l'única província que no té pràcticament ningú servei mancomunat, ni en algunes mancomunitats a ja la província de Castelló, però són sobre, sobre temes menors, però realment eh, una mancomunitat com a tal, com tenen altres províncies com la de València, no en tenim ninguna este, este projecte que plantegem avui així eh, pot ser l'embrió de lo que serà posteriorment una mancomunitat de serveis, en aquest cas en el transport, i, i com vos dic, el que volíem anunciar, ara els meus companys eh, comentaran més concretament en, co en què consistís el projecte, és el ficar en marxa este projecte per als tres ajuntaments, Lamentem que la Diputació no doni aquest recolzament, però sí que volíem anunciar també avui que deixem les portes obertes a que la Diputació pugui entrar puga entrar en aquest projecte perquè seria molt trist que la entitat que tindria que coordinar aquests serveis a, a nivell de totes les poblacions, perquè entenem que no solament se quedarà així, sinó que segurament mm -hmm. altres pobles se podran incorporar, com plantejaven en la nostra moció, a aquest projecte, pues no estiga ahí per a coordinar per a coordinar aquestes accions entre tots, entre tots els municipis. Sobretot l'objectiu era que demanaren les competències, les competències a la conselleria per començar, com diga, a coordinar aquest servei, però si no ho fa ella ho tindrem que demanar els ajuntaments pel nostre compte, i per això tenc la mà una vegada més a que Diputació se ho repense i realment estigui al nostre costat en eixa demanda de les competències i en eixa organització del servei que com vaig dir, que com vaig dir en el plenari de la Diputació no és qüestió de que costi econòmicament perquè els nostres estudis econòmics plantegen que el, el, el servei pot arribar fins i tot a ser rentable perquè realment la demanda és molt gran la que tenim en aquest moment i per tant entenem que el servei eh, no és una qüestió de que sigui un servei deficitari, sinó més bé tot, eh, tot el contrari. Eh, com dic, eh, és un projecte que és un embrió de lo que pot ser una mancomunitat de, de transport entre tots els pobles de la plana i esperem això. Estem molt esperançats en aquest projecte. L'hem tirat endavant en principi els tres municipis que més població que més població tenim i després, posteriorment, també estan a tres poblacions, com Alqueries, per exemple, que també podien incorporar-se al projecte en una, en una segona fase, però la idea seria començar immediatament aquest projecte perquè els estudis ens ho demanen i nosaltres pensem en els estudis que tenim fets eh, que, que poden ficar en marxa encara que sigui de forma experimental per lo que ha insistit ja diverses vegades que és per la demanda que tenim de, de la població i ara els meus companys pues completarà una miqueta lo que és el cervell com anem a ficar-lo al marx eh, la veritat és que és una iniciativa que se pren entre els tres ajuntaments realment perquè és una necessitat que se veure els nostres joves i els estudiants que n'hi ha en cada, en cada població i solament explicant el cas de Borriana s'explica molt clar, si l'estació la tens a més de dos quilòmetres del cas urbà i després d'agarrar el tren és es que tornar a agarrar un autobús per a poder anar a la universitat jo crec que la via més ràpida és poder agarrar un autobús o un bus en, en, des del cas urbà i anar directament a la universitat i això es pretén i això és el que, el que busquem enfoquem en, esta, en este, com ha dit Xavi, este inici de xarxa de comunicacions entre, entre la nostra comarca. Quins són els passos que anem a seguir? Pues, com bé ha dit Xavi, primer pues, haurem de confiar en que la Diputació, després de la proposta que, que donem avui, que, pues, que li allarguem la mà, que, que realment molt la dona i que estiguem nosaltres en aquest projecte. I si no s'aixina, pues, iniciar des dels tres ajuntaments eh, pues, el contacte per a, per a poder demanar aquestes competències des de la conselleria perquè i autobús. Faig a, si autobús fa ja els itineraris que tinga que fer per anar fins a la universitat. Nosaltres es marquem ja dates per a que també la gent eh, pues, tinga més o menys clar el que el, quan iniciarà este servei. Eh, seria el mes de novembre, quan volem començar a fer aquest este nou bus de les tres poblacions cap a la, cap a la universitat i clar, això no implica el nou funcionament i la posa en marxa implica també una, una campanya de publicitat cap als nostres veïns de cada població i sobretot aquesta vegada enfocada als joves i als estudiants de la universitat jove I a que sàpiguen doncs, les rutes que se faran eh, realment on estaran les parades i que el que suposarà no, tots els temps que suposarà anar a la universitat des de cada població en, en, parla de Borriana segurament, bueno, ja han sigut molts dels estudiants que quan van transmetre la proposta han sigut que ens han aplaudit i ja era hora que n hi haguera un, un bus directe a la universitat perquè és diguem, la via més ràpida per anar i així, així ho hem plantejat i així esperem també que abans de que nosaltres diguem, donem el primer pas cap a conselleria pues, que siga la Diputació la que també diguem, es doni la mà i que vinga nosaltres i que, i que iniciem aquest projecte. Moltes gràcies, eh, bon dia a totes i a tots. Bé, des de Compromís Vila-Real pensem que pel que fa a transports públics les comarques de Castelló patim una mancança greu. Eh, no disposen d'una combinació o freqüència adequades i són totalment insuficients, cosa que obliga a molts joves eh, de 8 anys que de treure el carnet de conduir a agafar el seu vehicle particular, cosa que augmenta la contaminació, els embusos i, sobretot, el perill d'accidents. Això, o bé agafar un transport públic que nosaltres hem fet un estudi i en aquest cas un estudiant, per exemple, de Vila Real, de la Universitat de Comer primer I, doncs, eh, en un abono eh, tren de 12 euros eh, cada 10 viatges durant tot l'any li costa 427 euros en 20 cèntims més el abonament per al transport públic d'autobús i tram que té que treure's per a poder desplaçar de l'estació de tren a la universitat pròpiament, que són 6,80 per 36 setmanes lectives a l'any, fa un total ni més ni menys que de 672 euros a l'any per estudiant. Si a més en una família hi ha més estudiants, tot això se multiplica per més de 1.000 euros a l'any. Creiem que és una autèntica barbaritat que ninguna administració, en aquest cas la Diputació, que se suposa que és l'Ajuntament d'Ajuntaments, s'hagi posat mans a l'obra i, sobretot, parlant d'obres, tenint les obres ara en l'AVE, que produeixen també una disminució en les freqüències de tren, que encara agreuja més la situació, i fa que siga més necessària una intervenció, en aquest cas des dels ajuntaments, suplint unes competències que realment creiem que nosaltres, la nostra vocació des de compromís és treballar per a les persones i en aquest cas per als estudiants. Per tant, ens hem vist d'una obligació de posar en marxa un servei de transport públic, d'autobús, fins a la Universitat Jaume I. En aquest cas, en una col·laboració que vull destacar, que des de l'Ajuntament tant d'Almasora com de Borriana és primordial el fet que no es tracti només de complir l'expedient, com ens ha passat en anteriors legislatures, quan hem anat a parlar en nostres ajuntaments des de Vilarreal per posar en marxa aquest servei en el qual simplement se volia posar una eixida i una tornada per a quedar bé i no li importava a l'Ajuntament de turno si l'agafaven més o menys eh, estudiants l'autobús o si tenia més o menys servei. En aquest cas, n'hi ha que dir que la diferència que ens ha fet entrar en aquesta proposta d'assumir unes competències que en principi no tindríem per què fer, ha sigut la bona voluntat, la bona disposició per no només oferir un servei, sinó només un servei públic i de qualitat, en el qual hi haurien doncs, eh, tres eixides pel matí. Eh, des de Borriana, Vilarreal i Almassora fins a la Universitat Jaume I a les 7 del matí, a les eh, 8 del matí i a les eh, 2 del migdia i després quatre tornades eh, des de la Universitat Jaume I, passant per Almassora, Vilarreal i Borriana a la 1 i quart, a les eh, 3 menys quart, al voltant de les 2 a les 7 i a les 9 de la nit. Pensem que és un servei complet, que pot ser un servei de qualitat i sobretot que a més pot estalviar molts diners als estudiants i a les nostres famílies en una situació de crisi que només per aquesta situació ja crec que les administracions supramunicipals haurien de fer-se càrrec de les seves pròpies competències i en aquest cas ens toca als ajuntaments en compromís fer-nos càrrec d'aquesta situació. En aquest cas, eh, només posar-nos doncs, eh, a la disposició també dels estudiants i de totes les persones de, de Vilareal, Massora i, i Borriana, perquè també quan fiquem en marxa aquest servei, doncs, també puguem eh, en la ajuda, ajudar a millorar-lo en les freqüències, en, en les parades, i sobretot en les campanyes de difusió que volem fer per també rebre aquest feedback eh, i, i també poder millorar aquest servei. Moltes gràcies. Bé, bueno, tal com han dit els meus companys, eh, creiem que el servei és altament interessant. Eh, no acabem d'entendre la posició de la Diputació, el no afegir-se al cas i, i muntar el carro del que volem, com nosaltres creiem que, a més, això podria ser un embrió per crear una xarxa metropolitana a tot que pot servir com a base pues, a un futur d'una verdadera metropolitana envoltant a l'UJI, que és la que, un dels centres més especials o, o millors ubicats que tenim en Castelló, que és el centre de la cultura. Per tant, creiem que és molt interessant el servei que la Diputació es tindria que afegir i que serviria d'embrió per a la creació d'una futura red metropolitana que abarcarà altres pobles. Ja que ho han dit ells, és, és un servei obert perquè futurs municipis puguin afegir-se al pla. Gràcies. I per acabar només dir que aquest exemple vull que, que se fa balanç també de 100 dies de, de govern en la Diputació dir que este és un exemple un poc de la esta moció és un exemple de, del que està passant en Diputació, Ens va tocar retirar retirar esta proposta donat que el Partit Popular va presentar una esmena a la totalitat que anul·lava absolutament la nostra proposta i ja forma i ja forma de de treballar i ja forma de plantejar el govern per part del Partit Popular, entenem que no es la mes, no es la mes adecuada, no es la mes democrática, eso no, no es la forma. Que, que mos exigissin els ciutadans. Nosaltres pensem que les propostes que se presenten des de l'oposició se, se tenen que debatre en el plenari, se tenen que votar totes les propostes, vinguen d'on vinguen, i el que no és possible és que des de l'equip de govern se bloqueja absolutament qualsevol proposta que, que es plantegi, o si no qualsevol, les que a ells no els interessen per diverses qüestions. Pensem que se té que de debatre absolutament tot, estem en un temps nou, en un en, en un nou moment polític i el que no podem fer és que quan tot el món s'obri a la participació així resulta que el que fem és tancar la participació no és qüestió de reglament perquè el reglament és el mateix que teníem anteriorment i en, i en la legislatura anterior no se es produïa este, este procés de sistemàticament presentar esmenes a la totalitat que fan que propostes com esta eh, no se pogueren votar en l'anterior en plenari entenem que és una qüestió de talent i demanem des d'ací que este tipus de, este tipus d'actitud se canvien perquè si no realment pensem que no és bo per a la província de Castelló el que, el que propostes que vinguen d'on vinguen, del partit polític que vinguen, pues realment no siguen debatudes i siguen preses en consideració i que s'agarre el que siga positiu de cada una d'elles, però per lo menos que se permetisca el debat que, que és per lo que estem ací, no? per a debatir totes les postures que presenten els diversos partits polítics. I si voleu fer alguna pregunta... El tema del cost del billet estarà en funció dels estudis econòmics. Entonces, nosaltres sí que tenim els, els estudis de lo que costen els busos. El, el tema està que quan tinguem que ficar la taxa eh, és quan se tindrà que plantejar. I el ficar la taxa està en funció de la, de la petició de, de les competències. Fins que no tinguem les competències no poden els tècnics aplicar la taxa. I serà la idea que la, que la Diputació assumirà això per a que ho farà una sola institució. Ara el problema que tindrem és que ho tenim que fer tres ajuntaments diferents i ficar d'acord tres ajuntaments diferents. Entonces, això dificulta el procés per això demanem una vegada més que siga la Diputació la que coordine com a mínim. Això ja no era qüestió de demanar diners, perquè si pareix que sempre que se demana algun servei, la Diputació diu, això no ho volem fer perquè som costa diners, doncs demaneu-li diners a la Generalitat, sinó en aquest cas el que volíem sobretot és que coordine el servei perquè si ara hem de demanar cada, cada ajuntament que ens doni el servei i després cada ajuntament hem d'aprovar una ordenança per a poder posar el preu d'un bitllet, pues això va generar molt una complicació administrativa, diguem. Però ja vaig comentar jo mateix en el plenari que encara que ens posin els impediments que siga per damunt dels impediments està el servei públic, que és el que nosaltres anem a fer. I si ells no volen mancomunar servei, que és per el que estan, doncs pues mos, mos tocarà fer-ho a nosaltres i si mos toca anar a València, doncs pues mos tocarà anar a València. Però el preu vindrà vindrà a partir d'aixes competències i de d'aquests tres ajuntaments, com ara ens han ficat, mos han ficat d'acord, doncs pues, han de seguir treballant units i per això dir esperem que, que la Diputació ho reconsideri i per almenys ens ajudi en, en, en esta línia, no? Eh, Xavi, també voldria aprofitar per donar-te les gràcies en aquest cas com a, Eh, representant també del grup de, de compromís en la Diputació, perquè nosaltres, de fet, en aquest cas hem trobat una línia de diàleg que en la passada legislatura, doncs, també, no només en els ajuntaments als quals vam anar a proposar aquest tipus de transport eh, de qualitat, de no freqüències adequades, assequible als estudiants per poder també un estalvi les famílies, doncs, també ens vam adreçar a la Diputació de Castelló i en les reunions que van tindre en la Diputació de Castelló i en les mocions que s'han presentat, en aquest cas en l'Ajuntament de Vilareal, demanant a la Diputació de Castelló el que ara estem demanant, no que ens paguen un servei, sinó que ens ajuden econòmicament a assumir una part d'aquest servei, doncs sempre hem tingut una negativa per part d'aquestes administracions i del part de la Diputació. I en aquest cas, doncs, ha hagut de ser el compromís amb la Diputació de Castelló el que eh, abandere d'alguna manera aquesta iniciativa i també els ajuntaments eh, amb compromís és que tinguen també que en els seus municipis fer-se càrrec. Per lo tant, jo crec que aquest diàleg que estem tenint ara n'hi ha que remarcar-lo perquè en altres eh, temps no l'hem tingut. Moltes gràcies.